Prenem així el programa. Disculpeu el retras que portem per els temes tècnics. I tenim avui a dos, bueno, no sé si veis rockers, veis lluitadors, veis veïns. Tenim a Antonio Marín, perdón. Bueno, tenim a Paco Marín, actualment president de l'Associació de Veïns de Sant Marcelí. Bon dia. I a Lluís, bon dia. Hola, bon dia. Que és el secretari i, bueno, i a més factòtum del que contesta els correus també i està ahí al dia. Bueno, Paco mos coneixem de fa molts anys i Lluís també, i de repente me diu, escolta, Nazaret ha complit 50 anys i nosaltres també, clar que sí. I a dir, bueno, pues anem a fer. És una passada que una associació veïnal hagi mantingut 50 anys, ja vareu celebrar els 40 anys, que posarem l'enllaç al vídeo que vareu fer con 40 anys, però jo crec que és un orgull per als ciutadans de València en general o d'Espanya, però sobretot del barri de Sant Marcelí, tindre gent tan batalladora i lluitadora com vosaltres que porteu anys defensant coses que ara parlarem inclús i de més. Com vos plantegeu ese aniversari, Antonio? Paco, Paco, de toda la vida. Nos lo planteamos, empezamos a trabajar el año pasado a ver qué actividades podemos hacer y seguimos trabajando, mirando a ver qué actividades aún podemos hacer sobre estar programadas. La ciudad de Valencia que conocemos. Casi es el día a día, con todos los reflejos, con todos los problemas que van surgiendo, pero es el día a día conforme vamos trabajando en el barrio de cara a estos 50 años y más allá, como se suele decir. A més, teniu un lema molt xulo que perdura des de l'any 76, que és per un barri millor i més digne. Això és molt interessant. Organitzeu festes populars, organitzeu... Bueno, què diríeu a algun veí que ens estigui escoltant del barri de Sant Marcelí que encara no hagi contactat amb la seva? Perquè en aquests moments sou un porrón de socis, no? Quanta gent associada n'hi ha? Associada són vora 500 socis, però una cosa molt interessant és que faria falta socis més actius i també socis més joves, perquè el problema d'una entitat que té 50 anys és que si... Tenim data de caducitat. Exactament, que la gent, desgraciadament, se'n va a l'altre barri, que precisament nosaltres sí que el tenim al costat del cementeri. Aleshores, jo què et diria? Una cosa molt important que repetim contínuament és que els veïns nous que venen al barri han de saber que tota la realitat que n'hi ha en el barri no és fruit de que l'Ajuntament hagi dit mira que bé, anem a muntar així en l'extraradi el millor que tenim en València. Realment han de saber els veïns que venen al barri que tot és fruit d'una lluita veïnal, perquè el centre de salut, el poliesportiu, el parc de la Rambleta, el centre cultural Rambleta, cada racó del barri per on vagis és una lluita veïnal. Una lluita que ha arrencat aspectes en favor del barri, no? I a més, ara fa una estona hem tingut un tema sobre la zona de Puerto Rico, els veïns, la plataforma per Rusafa com a entitat veïnal i el sindicat Comissions Obreres. Clar, és que la unió fa la força i això és molt important. Què li diries a aquest nou veí que a més diu, és que les sèries de Netflix y de tal, está muy bien en casa y demás? Previamente, a mí me llaman vecinos, yo soy un personaje público. Tú entras en el registro de asociaciones y puedes ver Francisco Marín, número de contacto, como responsable. Y me llama y me dice, hola, ¿es usted Paco Marín de la asociación? Eso no es un personaje público, es que alguien le pasa el número. Y llaman para dudas y dan las gracias por solventar las dudas. Y bueno, tal, pues cuando quiera pasar por la asociación, sí, me tengo que pasar por la asociación, me tengo que apuntar, ¿no? Porque yo pensaba que ustedes, digo, no, nosotros estamos aquí para solventar las dudas o los problemas de los vecinos e intentar, ahora lo último que tenemos es el corredor verde que nos quiere meter 8 carriles de entrada y salida de Valencia en nuestro país y lo que queremos es la zona verde, el corredor verde. O sea que cada vez nosotros nos surgen más problemas. Lo que decía Luis,
un momento dado, si el ayuntamiento pone un banco, no es porque se le haya ocurrido poner un banco, sino porque hemos estado reclamando meses a que ese banco se haga. O si el parque, cuando el Parque de la Rambleta, que está solo hecha la primera fase, para que hagan la segunda y tercera fase, llevamos 3 años reclamando que hagan la segunda y tercera fase del parque. O sea, el barrio está vivo constantemente y nosotros estamos peleando por el barrio y reclamando las cosas que tendrían que hacerse directamente. Jo crec que és un concepte que moltes vegades el veïnat no el té i se pensa que la ciutat és com una gestoria, no? Que allí me van a resoldre els problemes. No, és que és un espai on tu pots aconseguir que se resolguen els problemes. Debes momentar de participar. N'hi ha moments que potser perquè circumstàncies personals, familiars, no pots dedicar-te, però almenys no sols anar a les festes, que això la gent s'apunta en seguida, a la festa popular que feu, que són una passada, i a més, bueno, passarem algunes de les fotos que ens heu facilitat, que és molt interessant, sinó és anar més enllà. I a més, Paco, a més, és membre de la directiva de la Federació Veïnal de València, con lo cual tienes doble responsabilidad. Y aparte, en la directiva soy el vocal o la llevaría de urbanismo, con lo cual estoy muy metido. Y urbanismo lo es todo, la construcción, los parques, la circulación, entra todo dentro de urbanismo. Y supone igual un peso mayor, pero que es llevadero de momento. Claro. No, però l'urbanisme és l'ordenació del territori i per tant, i a més intentar parar els moviments especulatius que tant de mal estan fent, tanta la turistificació, la gentrificació, és una situació que una ciutat tan xula com la que podem tindre moltes vegades se malbarata per altres interessos, ¿no? Y en nuestro barrio está sucediendo que todos los bajos comerciales dejan de ser bajos comerciales y se convierten en viviendas. O viviendas de uso turístico o viviendas de alquiler para el resto de residentes. Lluís, jo a més, tu professionalment has estat en el tema de la llengua, com assessor lingüístic, i també és molt d'agrair que en una associació veïnal el tema de la llengua també està present, el valencià, perquè moltes vegades l'associació ha sigut el refugi de persones que han vingut de fora de la ciutat. Esta ciutat, a més, no ha cuidat tampoc la llengua. Entonces, quines coses feu en favor del valencià des de l'associació de veïns? Precisament ara he estat escrivint un article per a la revista de festes que l'editem en setembre sobre les publicacions de l'associació i va plegar un moment, al principi, en els anys 80, que es va començar a introduir el valencià en les publicacions. Però quin problema n'hi havia? Que en la transició valenciana la llengua era una arma política i clar, a partir d'aquest moment es va com limitar la introducció del valencià, però de totes formes al principi es van fer les típiques campanyes de Carles Salvador d'ensenyament del valencià i a partir d'aquest moment hem estat optant sempre a les subvencions de promoció del valencià de la Conselleria de Cultura. Que han desaparegut. Que han desaparegut, per cert. Després de 28 anys sol·licitant-les, les han suprimit totalment. Per exemple, les publicacions des de fa uns anys es fan totalment, íntegrament en valencià, en l'associació. Una miqueta arriscat per a un barri que té immigració, però comprenem que si el valencià s'ha fet ja present en totes les escoles, si en teoria tots els alumnes de fa molts anys ja tenen competència en valencià, és absurd potenciar el castellà, perquè el castellà el tenen en tot arreu. Vull dir, el valencià és el que s'ha de potenciar, no el castellà. I en aquesta línia estem, encara que sempre hi ha algun entrebanc, però mantenim aquesta línia. Molt bé. Paco, per acabar, mos heu passat la posarem en la descripció del vídeo, un munt de reivindicacions encara presents, és a dir, a pesar de 50 anys aconseguint coses, des del trànsit del carrer Salvador Perles, la policia de barri, el servei com està, la pèrgola de la plaça de Monsenyor Òscar Romero, però això ho posarem, però què destacaries que no són les principals reivindicacions? Una, està clar que el boulevard, és a dir, el que és l'entrada de la via la platja de Vies, Federico García Lorca, n'hi ha un gran debat, 40 i pico mil persones han signat que volen ver.
recorda, d'alguna manera, el debat que van tindre con el llit del Túries nostre el volem ver. I el Saler. I el Saler per al poble. Ara passarem un vídeo de Pilar Lloret fent rememoració sobre això, que va ser una jornada de les associacions de veïns. Però conta'm-nos, en aquest moment, què coses penses que són de les reivindicacions destacaries, a banda o del corredor, lo que vulguis? Pues podría destacarte lo que le vamos pidiendo últimamente, que es que el 10 pase en nocturno para la parada violeta dentro del barrio, no pasan por el barrio, rodean el barrio, todos los autobuses. O que el parque... Això de la parada violeta, no sé si sabeu el que se trata de donar seguretat a les dones, sobretot quan tenen que anar per la nit, i clar, si l'autobús es deixa fora del barri, tenen que atravesar tot el barri caminant, ¿no? Exactamente. Y lo último que me estamos pidiendo es el único parque de este tamaño de toda Valencia que no tiene servicios públicos. Entonces, hay una zona muy adecuada para todos los servicios públicos junto al parque infantil. Pero imagínate que estás con el niño que siempre aguanta hasta el último segundo y le dice al papá, pis, ¿y dónde te lo llevas? Claro. Bueno, és que a més en molts parcs s'han posat los meodormosis portátiles. Portátiles. Claro. Pues no, ahí no lo tenemos. Y tenemos la instalación adecuada para poder ponerlo con agua, luz y alcantarillado. Però, això és el tema de que un ajuntament, una administració, un bon govern té que escoltar el veí, perquè fixa't, això és una inversió de chicha y neu y cambia la vida de molta gent. Y es una inversión higiénica para el parque, porque si no, los niños no se van a ir fuera. Y tienen que pisar en el parque o lo que siga porque... Detrás de un árbol, no que hacen. Entonces, un poquito de delicadeza. Bueno, i la pròxima qüestió que esteu preparant de l'aniversari, perquè ara esteu també con lo de la setmana, tu estàs en la federació, la setmana ciutadana, etcétera, però com a associació, ¿quién es la próxima? El viernes que viene, al otro viernes tenemos Cançons entre Amics. Ah, molt bé. En Rambleta, para cantar canciones de toda la vida, de todo, desde que éramos jóvenes, tú y yo también nos conocemos, y mucho antes, entre amigos. Y está previsto que en Rambleta, en la Cambra de Rambleta, hagamos esa. Pero ¿y qui canta? Todos. Ah, o sea, cadascú se pot arrencar allí a cantar. Oh, que xulo. A veure, ha sigut molt interessant perquè per el 50 aniversari s'han creat dos comissions de treball, es van crear l'any passat, una de cultura i una altra de festes. La de festes preparant les festes populars i la de cultura, que s'ha integrat gent molt vàlida, que és de l'associació però que normalment no està en primera línia, i s'han aportat coses interessantíssimes, com este Canta entre Amics, que ha liderat Toni Francesc, que és un mestre del barri que ha portat coses molt interessants, i Canta entre Amics és juntar a gent per a cantar cançons de la nostra joventut, de lluita i tot, cantat per gent, amb instruments, però amb un cançoner per a que pugui participar tot el públic, tot el barri. Això és una preciositat, vull dir, perquè nosaltres en el barri fem, con el motiu de Belluter, se fa un cant així, inclús s'adapta alguna lletra i ho fem en la societat con el Miquelet i és un plaer total, no? Perquè a més s'acompanya tot el món. O sea, això és, quin dia serà? Quin dia és? El viernes 26. Vale, molt bé, pues molt interessant. En la sala Cambra de Rambleta. De Rambleta. ¿A quina hora? A las 8, a las 7 era. Bueno, sí, a les 7. Si el teniu el posarem i en el vídeo que para poder difondre i tal. Bueno, acabar dient que apunteu-se a l'associació. Si sou actius millor, però apunteu-se, perquè tindre 400, 500, 600 persones, això dona un pes important. Algun regidor de l'Ajuntament se l'ocurre dir que això de la ciutat de veïns, això que pinta. N'hi ha que demostrar que sí que pinte. Varios lo dicen, pero suponer el tener unos socios, que es el 5% de la población del barrio, es un número muy importante. Molt important. I dir-vos que, bueno, en el carrer Arquebisbe Olaechea 41 baix, és on està l'adreça, i vos posarem en el vídeo el correu, que és AV, Associació Veïnal Sant Marcelí, AV Sant Marcelí,
tlhminada Però arroba el gmail. punt baix, si no, no entra. El punt baix, sí, arroba gmail.com. Bueno, doncs posarem l'adreça de tot i tindreu i vos enviarem el vídeo per difondre estos 50 aniversari que bueno, pues la veritat és Y que... estáis invitados a los actos. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies Paco i moltes gràcies Lluís per vindre i sobretot per la feina que porteu ja anys treballant per millorar la societat. Moltes gràcies. Gràcies. Muchas gracias a vosotros. La ciudad de Valencia que conocemos hoy es gracias al movimiento vecinal y asociativo. Entonces, el Saderes per al Poble, el Lli del Turia es Nostre Volem Ver y Salvem el Cabanyal son grandes transformaciones que sufrió la ciudad de Valencia gracias a ese movimiento ciudadano. Cuando nosotros elaboramos una política pública, es fundamental incluir al receptor de esa política pública, porque eso te va a permitir mejorar la política pública. Quiero que los tomadores de decisiones tengan muy claro que al final incorporar la participación ciudadana es mejorar las políticas públicas y es acertar y es llegar a ese punto de resolución de los problemas reales de la gente.